El programa Cultures Barris, mitjançant el qual la Regidoria de Patrimoni i Recursos Culturals fa arribar la cultura a tots els barris de la ciutat de València, és una bona oportunitat per a que els artistes valencians demostren les seues arts. Ballarins, actors, monologuistes, mags, contacontes, poetes, músics i circenses deixen bocabadats cada setmana al públic assistent amb les seues actuacions. Per a mi és un plaer i un honor estar dins d'una campanya com esta, de l'Ajuntament de València, contant els meus contes, les meves històries. És molt divertit, també. Un gran honor, de veritat. Maravilloso. Mucho, de verdad, muy gracias. No, pues se agradece porque, como hemos dicho antes, somos reincidentes. Este es el segundo año que estamos con Cultura Barris y un lujazo porque claro, en la ciudad poder ir a barrios, llegar a más público y a más gente, aparte del teatro, pues se agradece. Y es que Culturas Barris es el mejor aparador que serveix para mostrar que València es una ciudad plena de arte. Y así lo demuestren nuestros artistas a tots els racons de la ciudad. Como tiene mérito, hay que darnos.